a la maca. Maca! Gràcies! Creu que la meva llarga pel·lèria... Premi al guió obra. Els finalistes. Fran Cinquè, Operació de Maró per Pirana. Sauna. I el premi a la millor obra és per Paula. Us sento companyies
ja teniu els vostres. Aquests els traiem nosaltres una mica de la màniga. També per valorar algú de la nostra companyia. Bueno, normalment, si hi ha algú de més representatiu, li donem a aquell. Però si no, una mica per a l'esforç. També ens agraden molt els premis i ens agradaria a tots tenir una casa nostra, i com que hi ha gent d'aquesta companyia, de fet s'ho mereixen tots, per tirar-la endavant i per fer que ja portem uns quants anys, ja portem 12 anys. Però és això, aquest any hem pensat que li tocaven a dues persones, doncs perquè s'ha portat bé aquest any? Jo hi ha una que no ho tinc clar, de donar-li el premi. Com sí, com sí. Perquè sempre, sempre m'atreu el marit. Per tant, sisplau, Dolo, puja. Opa! Gràcies, Toni. A mi ja m'hi repetureixes, no? És la bruixa que sempre, jo intento fer parella amb Eni, sisplau que pugi, però com a més amant sempre no em fiu ella. Es prenc una mica per valorar això, que m'estan intentant això. Com deia la Rutes Escaire abans, el que volem és que el teatre amateur continuï, funcioni i... Res més. Voleu dir alguna cosa? Que continuareu a la companyia, com a mínim, ja després d'això? Ara ja? Ara ja voleu? Doncs vinga, moltes gràcies als presentadors, acomiadem i gràcies per estar. No, aixecant la llebre. Doncs la Can Tries commemora i regala un lot dels seus productes, les seves galetes, una ampolla de tafia, a cada una de les companyies que han participat en aquest sencer concurs que han fet la carrera encara. Gràcies a tots vosaltres per assistir. Esperem que hàgiu estat a gust, us hagi agradat i també esperem veure-us un altre cop l'any que ve. Anem, moltes gràcies a tothom i fins aviat. Gràcies per venir. I sé que hi ha una persona aquí que també vol. Borja, què passa? Bueno, sí, mira, sense polits, que m'ha agradat el seu paquet.